Telenotícies amb noves dades sobre la crisi del Memoriton. Segons declaracions del mateix president del govern, Memoriton ha dut el país a una situació insostenible. Per si algun televident no s'ha assabentat del que ha passat, els oferim el següent reportatge. Ara fa 9 mesos i 4 dies es va posar al mercat el Memoriton, un producte fabricat per Farmangans S.A. El producte es va presentar com un remei al fracàs escolar. La mainada del país el va prendre massivament i la evolució va ser tan positiva que en poc temps els alumnes van superar el nivell dels mestres i pares. Per superar la crisi, els mestres i els pares van haver de prendre Memoriton. Tota la societat es va convulsionar. Tothom resolia els problemes. Polítics, dirigents, catedràtics, jutges, advocats... Tothom ha acabat prenent Memoriton. La medicina no té efectes permanents i ningú vol tornar a la tonteria original. Davant d'aquesta situació, la sotspresidenta del govern ha decidit aplicar mesures dràstiques. Per la seva banda, Farmangans S.A. ha decidit apujar el preu de Memoriton. La gent es manifesta pels carrers demanant Memoriton. Fem una pausa per la publicitat. Ara sóc un triomfador, tot gràcies a Memoriton. Jo milloro dia a dia gràcies a Memoriton. I tu encara no prens Memoriton? Reprenem el Telenotícies presentant en exclusiva mundial la creadora de Memoriton, la senyoreta Isabel Primiflix. Senyoreta Isabel, com va inventar el Memoriton? La veritat és que, com els grans invents, va ser un fet casual. I per què el fracàs escolar? Perquè és un mal que tothom vol arreglar. Hem de fer una pausa perquè és l'hora de prendre el nostre Memoriton. En vols un? I tant! Ei, què fem aquí? No et sembla que això és massa poc per nosaltres? I tant que sí! Anem, que jo vull ser el president de la Generalitat.